Avui estem en una superfície a Golmés, del Capravo. Fa 4 anys que tenim un conveni com a federació cooperativa perquè creiem que és un dels objectius principals per a la venda del nostre producte. És un orgull que tinguem al nostre municipi aquesta referència de fira, que això ens ajuda més a fer poble, a fer comarca. Has conegut una vessant del Capravo, que potser no la coneixíem molt a fons. Això no deixa de crear llocs de treball a la comarca, de manera que hi sortim tots guanyant. Una plataforma com Capravo per casa nostra és molt important perquè arribem a un sector de gent que no va tant al tradicional, on estem més enfocats nosaltres. Ostres, hem trobat, gràcies a Capravo, el camí per arribar a la gent. Quan agafes un, no vols parar. Quan te quedes un poquet, dius, ui, que bo que està allà, llavors van i compren més. Després amb les mermelades és que me donaven ganes de comprar-me la tenda. És molt bona la carn. Estem en una fira i com tastarà la gent vinagre? Venim preparats amb un comptagotes i una cullereta. Com si fos un caramel, el saboregem i d'aquesta manera es fa agradable un tas de vinagre. Ens ha agradat molt un vinagre de vermut especial. No deixa de ser tradicional, però innovant una mica. Ens ha semblat una molt bona opció i boníssim. Representa que això és fruita natural, prensada en la premsa, pasteuritzat i embotellat. Vull dir, no porta cap més procés, ni sucres, ni aigua afegida, ni res. És que em sembla fantàstic que el supermercat Capravo ens apropi tot el producte de proximitat local de la nostra zona, perquè el client el que busquem és una mica això, comprar el que es fa a la vora de casa. És a dir, que compraries o no? Sí, perquè hi ha coses que realment no les coneixia. Vam vindre l'any passat a tastar perquè penso que és molt important aprofitar els recursos que tenim i gaudir del que no ens dona la terra. Realment ens està funcionant molt bé els olis, els sucs, tot el que seria tot el producte català, tot el producte de la comarca, per intentar implantar molt més proveïdors locals. Després de 4 anys, és una realitat a Capravo que els petits productors tenen el seu lloc, la seva casa, i esperem els propers anys que aquesta realitat sigui duplicada.